Hi ha diferents grups de risc. Un d'ells són persones que tenen un alt risc de patir complicacions, com serien els majors de 60 anys, persones que estan entre 12 i 60 anys que tenen malalties cròniques, diabetes, immunosupressió, obesitat mòrbida. Estan com a grup de risc persones fumadores, embarassades. En qualsevol trimestre de l'embaràs, fins als 6 mesos del puerperi, es poden vacunar els docents, sobretot els docents que estan a primària, a nens entre 6 i 59 mesos, també a nens que estan amb tractaments perllongats amb aspirines, que seria l'acetilsalicílic. També tenim, per la seva activitat laboral, persones que estan amb porcs i amb aus per la grip aviària. També tenim els grups que poden transmetre la grip a persones amb factors de risc importants, persones fràgils, com serien els cuidadors directes i el personal sanitari, en aquest cas, i estudiants que estiguin fent pràctiques en un centre sanitari o sociosanitari. També amb els grups de treballadors essencials, com serien policies, bombers, etc. El virus de la gripe muta cada año. Es por eso que todos los años recomendamos la vacunación de la gripe, porque la vacuna del año anterior no nos serviría para protegernos contra el nuevo virus. De hecho, la OMS en febrero publica la nueva composición de la vacuna de ese mismo año. Se puede solicitar cita previa para la vacuna en el CAP a través de la web de la Meva Salud o presencialmente en el ambulatorio. Por otro lado, existen puntos de vacunación poblacional a los que se puede acceder a través de la web. En dicha web también se pueden consultar horarios sin cita previa.